les gràcies a tots els participants, a tots els assistents a l'Ateneu Barcelonès, que preguntava jo si a la sala Verdaguer que estem i aquí que editem un llibre de Verdaguer, si Verdaguer havia tingut gaire relació amb l'Ateneu, i no m'han sabut contestar. En Verdaguer passava per aquí davant molt sovint, segur. Vivia aquí davant. També havia actuat aquí, jo ho he preguntat i no m'han sabut dir. En tot cas, doncs, sento allò que diuen una emoció històrica d'estar en una sala que es diu Verdaguer, presentant un llibre que uneix tres personalitats, com són Ramon Llull, Jacint Verdaguer i Lluís Maria Xirinacs, que és efectivament una jugada d'escacs que no sé si té un, allò que diuen, un acte premonitori en una famosa fotografia en què Lluís Busquets i Grabolosa i el Lluís Maria Xirinacs estan jugant escacs aquí a l'Ateneu. I sempre he pensat que això, en aquest cas, tenia un... Moltes gràcies. En aquests moments arriba Helena Soler. I dic, efectivament, que aquesta sala evoca la presència de tres grans personalitats, com són Ramon Llull, Jacint Verdaguer i Lluís Maria Xirinacs, en un sol llibre. I en aquest cas, el tema del Verdaguer, el que m'hauria pogut donar la resposta a aquesta pregunta que he fet, malauradament, som amics de fa molts anys, vam estudiar junts, etc., que és en Narcís Garolera, em va dir d'entrada, quan li vaig preguntar que vindria, que faria la presentació sense ni llegir el llibre, i després aquelles coses no va mirar el que fos, i ara per raons professionals no ens ha pogut acompanyar. I per això faig l'excusa de la seva presència. Sens dubte, des de l'any... És el que ha fet les edicions més importants de Verdaguer, des de les famoses aquelles excursions i viatges de Verdaguer que van provocar un enrenou considerable. Però des de l'Atlàntida, Canigó, excursions i viatges que acabo de citar, Pàtria, Flors del Calvari i sobretot En defensa pròpia, que ho tinc al capçal del llit, i fins i tot El cel, edició crítica, que té molt a veure amb les perles que avui aquí es presenta, i ara acaba de treure Textos satànics per passar aquests dies de Nadal, sí. Agafant, diguéssim, rescatant els textos satànics que utilitzava Verdaguer per als seus exorcismes. Bé, per aquesta excusa, deixeu-me primer de tot saludar, agrair la confiança de Lluís Busquets i Grabolosa, que és l'editor de les tres obres del llibre i biògraf de Xirinacs, que per això he citat aquesta foto memorable de Busquets i Xirinacs jugant a escacs aquí a l'Ateneu. Aquest llibre és una jugada d'escacs per incorporar a l'imaginari col·lectiu de tots els catalans tres reformadors perfectament homologables a escala internacional. Tres personalitats potents vinculades als moviments alternatius i renovadors, ecumènics i universals, sense fronteres ni límits de cap sobirania, que serveixi de preàmbul als 10 anys de la mort de Lluís Maria Xirinacs, i que és el preàmbul de la gran biografia que editarem properament de Lluís Maria Xirinacs, que ha escrit Lluís Busquets i Grabolosa. Després vull agrair molt especialment la doctora Laura Borràs, directora de la Institució de les Lletres Catalanes, que hagi volgut assistir en aquesta presentació, que és una gran especialista de la teoria de la literatura i de la literatura comparada, amb la seva tesi precisament de Formes de la follia a l'edat mitjana, estudi comparat de textos literaris i representacions iconogràfiques. No m'estranya que digui que s'ha emocionat amb la descoberta de Xirinacs i amb els seus gràfics i amb la seva aportació.
És una activa practicant de les xarxes i amb una presència mediàtica insòlita. Avui ha fet també un doblet, que primer ha estat a la Filmoteca i ara és aquí. I ahir ens va dedicar unes paraules a Catalunya Ràdio, que va difondre després per Facebook i Twitter. És exalumne de Lluís Busquets i Grabolosa, en la línia dels exalumnes que van presentar aquí a l'Ateneu el seu últim llibre, Heretges, Perseguits i Excomunicats, la cara oculta de la història de l'Església, on hi havia el conseller Antoni Comín i el filòsof Bernat de Déu. També vull agrair, que forma part d'aquesta aposta que hem intentat fer des de Balasc Editor, la col·laboració de Sergi Bernils, que és l'autor d'aquestes il·lustracions, com també va ser l'autor del llibre d'Espriu l'any 1913, Ognos i el Parat Esglai, que era el llibre pòstum d'Espriu, inèdit, que ell va il·lustrar i que va obrir una nova etapa en la seva obra, segons Daniel Giralt Miracle, i que el proper 19 de gener inaugura una gran exposició, Maranata, en hebreu de El Senyor Bé, a la Fundació Vilacases, a l'Espai Volar del carrer Ausias Marc. També vull agrair la feina de l'Helena Soler, corresponsable de la versió moderna del llibre de Miqui Amat de Ramon Llull, que ha fet allò, el que és més difícil, el que és fer fàcil, el que és difícil, fer fàcil la lectura de Llull en el català que avui parlem. I la doctora Àngels Baldó, li voldria agrair que sent com és la màxima especialista en l'obra filosòfica de Xirinacs i que aquí representa tota la immensa tasca de la Fundació Randa Lluís Maria Xirinacs, que compta amb una nodrida representació entre nosaltres en aquesta sala, que ha donat tota mena de facilitats i tota la confiança en Lluís Maria, no, Lluís Maria no, a Lluís Busquets i Grabolosa, i ha cedit els drets de l'edició de Darreres Espurnes de Lluís Maria Xirinacs, que és d'alguna manera la primera edició d'aquesta obra i que és la que em va obligar, em va decantar a fer tota l'obra en color. Jo no tinc res més a dir, moltes gràcies i passo la paraula. Passo la paraula a la Laura Borràs. Molt bona tarda. És un plaer per mi poder ser aquí. Quan el Lluís em va convidar, el Lluís sap que jo mai no tinc un no per ell, ho ha dit ara el Ramon quan explicava una mica qui sóc. Sóc perquè he estat alumne, sóc el que sigui que sóc perquè he estat alumne de Lluís. Quin mal que et vaig fer. No mal cap, tots els mals fossin aquests. I sempre que ell té ganes de que jo pugui presentar-li alguns dels seus llibres, sigui el que sigui, jo sempre dic que sí, sigui aquí, sigui a Olot, sigui on sigui. I la veritat és que quan em va demanar el Dies, ja tenia tot el mes de gener i altres mesos ja plens, però vaig modificar l'hora i he fet un doblet. Vinc de fer un Capote, un Truman Capote a Sang Freda, la qual cosa és un cert canvi de registre, oi, el que ara vinc a fer aquí. Quan em va dir Lluís Maria, el Lluís que faria, estava treballant amb tots els textos de Lluís Maria Xirinacs de feia temps, ja m'ho havia anat comentant, i jo tenia moltes ganes de poder llegir alguna de les coses que ell estava treballant. Però quan em va dir que havia fet aquest llibre amb el Ramon, que això ja era la garantia de que ja no era un llibre, ja era una delícia, ja era una joia, perquè tots els llibres que fan Balasc Editor són això, són una joia i és un plaer pels que som llibrefílics, llibrecèntrics i que tenim tots els vicis relacionats amb la literatura i amb els llibres, doncs ja era una garantia d'aquest plaer gairebé físic. Si a més comptava amb les il·lustracions del Sergi Bernils, encara més. Però quan resulta que em va dir, no, és que faig un Llull amb Verdaguer i amb Xirinacs, vaig pensar, bueno, això serà per tirar coets. Que és efectivament... Em vas dir, té molt bona pinta. Dic, clar, té molt bona pinta, i tant, sí, té molt bona pinta. Clar, hem celebrat l'any Llull, nosaltres des de la Institució de les Lletres Catalanes, lògicament hi hem col·laborat, jo sóc medievalista de formació, i ara s'ha esmentat el títol de la meva tesi, jo vaig pensar, ja està bé, no? Tots tres personatges estan tocats d'una determinada forma de follia,
I jo vaig dedicar la meva tesi a la follia a l'edat mitjana. Per tant, en alguna cosa anem encaminats. Però hem celebrat aquest any Llull, que ha estat una oportunitat, crec jo, per donar a conèixer el gran públic, que de vegades al començar l'any pràcticament de Llull en sabia el nom i poca cosa més. Catalunya Ràdio va fer un experiment, a començament de l'any va fer una enquesta a diverses persones a peu de carrer que diguessin que els semblava Llull. No us explico el que va sortir, no us ho dic. Perquè clar, hi ha gent que ja sap que hi ha instituts que es diuen Ramon Llull, que hi ha places que es diuen Ramon Llull, però poca cosa més sabia la gent. L'ubicaven a tots els segles. Això és veritat, té una presència que va del seu moment històric i que no hi ha cap altre autor que tingui una dimensió internacional i amb tantes disciplines i que ha passat per tots els segles com ho ha fet Ramon Llull. Perquè és un personatge excepcional. Excepcional vol dir fora mida. Nosaltres vam fer una exposició que es deia La desmesurada vida de Ramon Llull, perquè és desmesurat, és fora de qualsevol mesura. És un cas excepcional en la història de la literatura, punt, no fa falta dir catalana. És un cas excepcional en la història de la literatura, no fa falta que hi posem cap adjectiu, i que només segurament és comprensible en el marc de les seves coordenades històriques. Ramon Llull és un revolucionari, i n'hem conegut la punta de l'iceberg, algú que escriu més de 265 obres. Imagineu-vos què és, que és un continent, és un món en ell mateix. Ni tan sols sent medievalista no puc dir que sigui especialista en Llull, perquè el lulisme és molt gran, molt variat i molt divers també en el seu interior i amb diversos corrents, i és molt complicat poder considerar-se especialista en Ramon Llull. Va tocar tots els gèneres, i anava a dir, va tocar totes les llengües que ell sabia que tenia a l'abast, que va fer per manera de conèixer. I és un cas excepcional que normalment l'expliquem en aquest marc de les coordenades històriques de la diversitat, el fet que ell fos nascut de les primeres famílies dels pobladors catalans que van arribar a Mallorca després de la conquesta del rei Jaume, i que estigués en contacte amb una Mallorca musulmana, una Mallorca jueva, aquesta Mallorca que era catalana, aragonesa, italiana, que hi havia una convivència de procedències, i per tant vol dir de llengües, que les llengües i les cultures en contacte són llengües i cultures en conflicte, tot sovint, i que per tant ell conegués aquesta diversitat i fes d'aquesta diversitat una de les maneres amb les quals acarar-se al món. Algú que ho té tot, que neix a la cort, que gaudeix de tots els privilegis, que està casat, que té fills, i que un dia, mentre escriu una cançó d'amor, i les cançons d'amor, la literatura trobadoresca, la poesia trobadoresca, és una literatura, per definició, adúltera, se li apareix la imatge de Jesús a la creu. Una vegada, dues vegades, tres vegades, fins a cinc vegades. I com el món medieval tradueix i fa visible l'invisible, la iconografia, que és un determinat llenguatge que intentava justament fer de mèdium i traduir allò que és invisible fent-ho en formes visibles, ens mostren el brevículum, la mida, com va creixent aquestes aparicions fins que ell va pensar, això vol dir alguna cosa. Aquest toc d'atenció, aquesta revelació, aquesta epifania que va significar un trencament interior profundíssim per Llull, el va portar a deixar-ho tot. Tot vol dir tot. Dona i fills també. És a dir, que a vegades quan el posem de model, no sé si ho hem de posar gaire com a model. Això quan vas a les escoles els nens t'ho diuen. Però escolti, va deixar la seva dona i els seus fills? Els va abandonar, no, aquesta paraula? És a dir, és algú que ho deixa tot perquè sent aquesta crida fortíssima, aquesta espiritualitat que l'omple tant que el fa ric en allò que té en el seu interior. I si hi ha algun dels llibres que segurament transmeti més aquesta força, és el llibre de Miqui Amat. La literatura de Llull tampoc no la podem entendre fora del seu context. El llibre de Miqui Amat és un dels llibres que conformen el Blanquerna, que com el llibre de les bèsties és un dels llibres. Nosaltres el llegim com un llibre, com si fos aïllat, però forma part d'un tot, perquè Ramon Llull va fer, es va acostar a tots els gèneres
per intentar, després de tenir aquesta revelació, consagrar tota la seva vida a Déu, a l'amor que sentia Déu i, atenció, no només a mirar de fer cristians els que no n'eren, sinó a reformar els cristians que no n'eren prou. Amb la qual cosa, com us podeu imaginar, això li va generar tota mena de problemes, perquè, evidentment, això és extraordinàriament revolucionari. És una persona laica, és autodidacta, aprèn llengües perquè té aquesta consciència de crear obres que siguin traduïdes perquè arribin a tothom. Escriure 265 obres ja és una cosa sobrehumana, desmesurada, jo deia abans, però és que en l'època en què les escrivia, perquè no hi havia la impremta, és un petit detall que de vegades això s'obvia, els llibres, físicament el procés de producció d'un llibre era una cosa molt complexa. En va perdre molts, a més, en el decurs dels seus viatges i els va tornar a escriure. Va aprendre llengües o va crear una escola de traductors, és el primer que crea una escola de traductors. Va parlar amb els papes, va parlar amb l'Església, amb el poder religiós, amb el poder polític, amb el poder intel·lectual, amb l'acadèmia, també va viatjar extraordinàriament. Si un pensa el món medieval tal com ens l'ensenya, per exemple, Cresques, en el mapa mundi de Cresques, que és un mapa mundi preciós, que ens explica amb moltíssima fidelitat, era una carta de navegació, una bitàcula, tot aquell món conegut i recorregut per als navegants que feien el Mediterrani. Però que aleshores és extraordinàriament literari quan comença a col·locar en els confins d'aquesta terra que encara està per explorar, tot de... és, els reis venen d'Orient, doncs cap a Orient trobem tres camells i els tres reis. Ulisses i les sirenes, i veiem una sirena. No? I és bellíssim poder llegir el món en aquesta doble geografia, que ja és l'escriptura de la terra, geografos, l'escriptura de la terra, i després aquesta altra geografia literària, que la paraula ens dona també aquesta identitat i que ell col·loca en els confins d'aquest món, en aquest cas desconegut. Doncs Llull viatja tot aquest món, el conegut, desconegut, amunt i avall, i va viure 80 anys, cosa que vol dir que tenia algun pacte directe amb l'Altíssim, perquè viure 80 anys a la seva època és prodigiós. 50 dels quals, 50 d'aquests 80 anys, dedicat en cos i ànima a portar aquest missatge. No estava gens malament d'autoestima, Llull, Va dir, jo faré el millor llibre del món. I, o sigui, ell, la seva autoestima estava molt bé, molt, molt bé, perquè va arribar a dissenyar l'ARS, que seria la manera per la qual troba un desllorigador racional a la fe. Que d'entrada ja és com un oxímoron, no? Buscar raó en allò que és espiritual, no? que entra dins el domini de la fe. Per tant, un personatge tan singular com Llull, que us deia laic, autodidacta, que no va ser religiós, encara que no va entrar en cap ordre religiosa, el veiem moltes vegades vestit com amb hàbits franciscans. Va ser però... menor, que se'n diu. Sí, però no és una persona que pertany a l'Església i desafia també en aquest sentit a l'Església, perquè és des de fora de l'Església que també intenta reformar l'Església, que a més és polígraf, perquè ja us he dit quina quantitat d'obres escriu, i toca tots els gèneres. És el primer que utilitza la llengua catalana per parlar de disciplines científiques que abans encara no havien estat utilitzades, i quan utilitza tots els registres i tots els gèneres ho fa per sempre acostar-se a aquell que a partir d'aquell registre serà capaç de comprendre el seu missatge. Utilitza imatges com la de l'arbre per parlar d'aquesta vertebració, o de la de l'escala, que ens parla d'aquesta evolució cap a aquestes virtuts que ens eleven a Déu. Però és algú que en la seva obra literària pot fer sentències com les que trobem en el llibre de Miquel Amat, que tan revolucionaris com dir, tens diners? I respongué, tinc amor. Llull és de les primeres persones que canta a l'amor i a l'alegria d'aquesta fe que l'omple. I per això la tria que han fet el Lluís i l'Helena i la selecció filològica, acuradíssima, de restituir
aquells textos que de vegades han estat atribuïts a Llull i que no ho van ser per justament els problemes de transmissió textual. Fer-ho, una qüestió que seria codicològica i d'una gran complexitat i que s'explica d'una manera diàfana en la introducció i en el pròleg, i oferir-nos a carat el text medieval amb una traducció contemporània, que ja és el que va fer el mateix Verdaguer quan va llegir Llull, que se'l va traduir, que ens el traduïm perquè ens el fem nostre, perquè llegir sempre és llegir-nos, però que ens alimenta Llull com a germen de tot això que ve després. Jo trobo que aquest llibre materialitza físicament allò que de vegades diem Llull és el pare, no?, de la literatura catalana. És que és l'aliment. Verdaguer es nodreix de Llull, i jo ara he descobert com també Xirinacs es nodreix de Llull. I fent-ho, també haguéssim pogut posar Vinyoli, eh? Vinyoli per la banda del llibre d'Amic també és un dels que s'ha alimentat de Llull. Però fent-ho ens alimentem nosaltres. És un llibre que ens fa rics. I això és un privilegi. Un llibre que ens fa rics. En la força de la paraula, en la força de la il·lustració, en aquesta força del saber, de la transmissió del saber que es fa invisible, que és com ha de ser, però que hi és, i que hi és aquesta feina, aquesta contextualització, es nota que tenim a dos grans i bons professors que han tingut cura d'aquest text, amb aquesta explicació. Jo avui em pensava que no hauria de parlar de Verdaguer perquè tindríem el Narcís Garoler, he pensat a mi, l'hem portat perquè parli de Llull, i després hi haurà persones que parlen de Xirinacs. Ara resulta que trencaré tots els esquemes i ara parlaré de Verdaguer perquè no hi ha el Narcís Garolera, i vull parlar de Xirinacs perquè jo l'he descobert aquí. I ens alegra molt, Bueno, quan n'hagi de callar m'ho feu saber i callaré, però l'he descobert en aquest exercici de lectura comparada. Jo, que sóc professor de literatura comparada, he anat fent salts, i ara que anava buscant a veure quines coses, al pensar que també hauria de parlar de Verdaguer, us voldré explicar aquesta idea d'aquest aliment que jo he dit, perquè és una paraula que fa servir el mateix Verdaguer en la seva descoberta lul·liana. Una persona que passa per unes dificultats físiques i espirituals molt grans, que té una gran quantitat de problemes que a més estan explicades gairebé d'una manera novel·lada, com ens ho fa el Lluís en la part en què contextualitza les perles. Però algú que finalment troba l'oportunitat de marxar a Mallorca i convidat per l'arxiduc a arribar i trobar-se en un lloc d'on l'estan foragitant de tot arreu, troba acollida en algun lloc. Viatja a l'illa de Mallorca, d'on és originari Llull, i diu textualment: un capvespre dels últims de 1804, truqui a la porta de l'ermita de Miramar, demanant acolliment. I sus pobres ermitans, de bon grat i amb una cara que traïa la bondat del seu cor, me'l donaren. Sobre la tauleta del senzill allotjament que m'oferiren, prop del plat de seca i virolada sopa mallorquina de l'escudella mangívola de fonolls marins que em donaren per sopar, hi havia, quines postres per a mi, el llibre de l'amic i l'amat, amanit amb uns comentaris castellans, diu ell. Era perquè era una edició que també tenia algunes anotacions en castellà. S'alimenta de la sopa i l'escudella i el fonoll marí i les postres. És Llull. Quan jo parlo d'aquest aliment, parlava en un sentit figurat, però és literal. Diu: les postres és Llull, el llibre de Miquel Amat. I què fa Verdaguer? Llegeix Llull, i Llull li revela, és com un mirall que li revela qui és. I llegir Verdaguer, llegir el Verdaguer que llegeix Llull, que fa això, que si Llull en el llibre de Miquel Amat havia intentat imaginar un aliment espiritual, una píndola, una metàfora moral, diu ell, per cada un dels dies de l'any, diu això, Verdaguer fa les perles del llibre de Miquel Amat. No fa els 365 versicles, ell fa versos, ell versifica Llull, que no vol dir que en Llull no hi hagi vers, això ho podríem discutir un altre dia, seria un tecnicisme, però la perla és allò que es fa com
per segregació, de manera com oculta, i que quan apareix és d'una bellesa, no?, fulgurant. I això és el que són les perles de Verdaguer sobre Llull. Per exemple, si Llull pot tenir un versicle com el 18 en la notació que ara ens proposa l'Helena, qüestió fou entre los ulls i la memòria de l'amic, car los ulls deien que era millor cosa veer l'amat que membrar-lo, i la memòria diix que per lo remembrament puja l'aigua als ulls i el cor s'inflama d'amor. Això, que és Llull, però és Andreu el capellà i és el tractat de l'amor. Quan Andreu el capellà fa el tractat de l'amor, diu, l'amor el defineix, una definició que fa molta fortuna a la literatura occidental, és el que neix de la contemplació de la bellesa de l'altre sexe i la meditació obsessiva d'aquesta bellesa en absència de l'objecte. Llull ho converteix això en una perla, en un dels versicles del llibre d'Amic i Amat. Què importa més, els ulls o la memòria? El veure o el recordar? I Verdaguer dirà, los ulls i la memòria de l'amic es que tiren fortment una vegada. Deien los ulls que el veure l'estimat és millor que tenir-ne recordança. I deia la memòria que per ella se'n puja l'aigua als ulls i el cor s'inflama. Veieu, no? La solució que agafa Verdaguer, no? Que aquest llibre s'ha de llegir de moltes maneres. És un llibre que és un llibre infinit, el podem anar llegint fent salts endavant i enrere. I el xiquí fa un comentari. Exacte, exacte. I el tinc aquí, el tinc. És que no tinc més mans ja per fer... Tinc aquí agafades totes les cites que volia fer del xiquí. Exacte. Verdaguer s'alimenta de Llull i ens l'ofereix al seu torn en les perles. Unes perles esplèndides que ens enriqueixen a tots, ens fan més rics i que... En aquest llibre, gràcies al Lluís, ens l'ha confrontat amb Xirinacs. I això jo ho he trobat d'una bellesa emocionant. Veure fins a quin punt Xirinacs, que és algú que després d'aquests fragments va emmudir, literalment, es va acompanyar d'aquests per fer-ho, van ser aquest el seu últim aliment, també espiritual. Un Xirinacs que s'alimenta de Llull, que l'escolta, el llegeix, l'amplifica, el complementa, el glossa, el versiona, el corregeix. Se'l fa seu, ens el regala d'una altra manera perquè ens el fa llegir d'una altra manera i ens ajuda a comprendre segurament moltes d'aquestes coses que davant de l'inefable costen de comprendre. Un final com el de Xirinacs va ser per tots molt dolorós i molt desconcertant. Llegir ara això ens retorna a aquest moment dolorós, però ens ajuda a comprendre com se sentia. Quan al començament de les seves darreres espurnes diu en un moment, arribo als meus 75 anys i dono la meva vida sense que ningú me la vulgui prendre, ben lliurement, per certificar-me i certificar-vos que en tota la meva lluita anterior tenia la voluntat inequívoca de jugar-m'ho tot. Ara és l'hora de la vostra lluita. Us caldrà a vosaltres la vostra certificació final? Es fa aquesta pregunta. Diu, jo en tenia necessitat. Aquestes últimes espurnes són la seva necessitat de certificar aquest final de la seva vida. Uns títols que són profètics i una lectura global de Llull que ell mateix disposa, i ha explicat abans el Ramon fins a quin punt, no?, la dimensió aquesta gràfica el va fer repensar-se la manera com inicialment havia tingut d'explicar-nos Xirinacs. Però fixeu-vos com resumeix tot Llull Xirinacs quan diu totes les paraules d'aquests diaris finals són mites, cants d'ocells a l'alba. I ara diu, quan el sol de l'amat desperta l'amic, dels seus somnis mítics cessen les paraules, els cants dels ocells,
i l'amic neix en l'amat a l'alba. El sol l'ha devorat i ja és flama viva. És un text d'una força, d'una potència, gairebé d'una sensualitat, m'atreviria a dir, que corregeix Llull, que diu l'amic morir per l'amat a l'alba. I algú que després morirà veu en aquestes paraules un cant de vida que el prepararà a ell per la seva mort. Ens explica, a més, la filosofia. Diu, hi ha el llenguatge geomètric de la lògica, hi ha Aristòtil, Averrois, hi ha el llenguatge mític de l'amor, eh? Ja parla d'Ivan Arabí, parla de Llull, parla dels raonaments i acaba dient, estimo de tot cor l'amat, mon enemic. Juga també permanentment a la contradicció i a aquest exercici intel·lectual que és el que ell du a terme, que el viu, el pateix, i aquesta idea de la passió en el sentit del patiment. Ara tinc al davant l'Espurna 47, no?, que titula Calze amarg. És impossible no sentir el ressò dels evangelis en cadascuna de les paraules de Xirinacs, de com fa una fusió. És ell un exemple d'una biblioteca comparada, llegida en els textos que escriu, com parla de com la seva ànima va defallint, com parla de com s'està acomiadant. Hi ha un moment absolutament impressionant que voldria compartir amb vostès, que a mi avui m'ha portat fins a les llàgrimes, quan diu, hi ha qui no creu en persones, que no creu en l'amat, el consideren un mite. Hi ha qui només creu en idees, comprometen menys. Però hi ha qui es compromet amb les idees. És l'ètic. Jo crec que no fa falta que afegeixi res més. Només dono les gràcies per haver-nos donat aquest aliment intel·lectual que és absolutament imprescindible. Gràcies a tots. Molt bé, doncs va insistir molt el Ramon Balasch que vingués avui aquí. Jo em trobo més còmode amb l'aigua ras i l'essència de trementina i els pinzells i tot això, i ara parlar, doncs ja sabeu que els que ens dediquem a les arts plàstiques, doncs parlem amb colors i formes, però bé, faré un esforç. Ja era a finals d'estiu, em sembla que era l'última setmana d'agost, i amb la meva dona ja parlàvem des de feia setmanes de sortir uns dies, fer unes vacancetes, i bé, jo estava enfeinat preparant dues exposicions i li vaig dir, esclar, és que ara no és moment, però la veia tan il·lusionada que al final una de les nostres filles, la Clara, ens va treure un bitllet d'aquests low cost i ja estàvem preparats per anar per marxar cap a Sardenya, a l'Alguer. 8 dies, refrescants, etc. I el dia abans estava jo recollint a l'estudi totes les coses, ja tenia quants notes de blocs, de colors, etc., per fer alguna cosa per allà, i truquen al timbre i se'm presenta el senyor Ramon Balasch, que jo pràcticament no el veia perquè anava ple de cartipassos i papers i com un ordinador i llibres, etc. I el primer que em diu és, et vinc a fer una proposició deshonesta. Després he vist que de deshonesta res, molt honesta, perquè en primer lloc el treball és una cosa molt honesta i més un treball així, no? I aleshores li vaig dir, sí, però passa una cosa, Ramon, que jo demà me'n vaig, i ell venia amb pressa, això es havia de fer perquè anava amb el temps just, no? I al final, doncs bé, vam decidir que s'esperaria una mica més, vam fer el viatge igualment, allà amb l'Isabel va ser una idea d'ella i va ser molt refrescant, i trobo que després la feina aquesta és com una conseqüència d'haver estat aquells dies allà, no? Jo anava a la platja, anàvem allà a veure l'ultramar del mar, no? I
Això sí, em vaig empapar de l'amic Amat, que ja l'havia llegit de jovenet, però vaig fer una relectura, no? I recordo que anàvem a la platja i l'Isabel em deia però que no et banyaràs una mica, i estava tan emocionat llegint l'amic Amat i recordant altra vegada aquella primera lectura de jove, no? Que no em vaig posar ni el banyador, vestit amb una hamaca, venien uns nois i ja quan em veien ja ens posaven el parasol, eh? I això sí, vestit, perquè jo crec que l'amic Amat no el pots llegir amb calçotets i samarreta sobre la sorra, no? Per tant, al final, l'últim dia l'Isabel em va comprar una mena de bombatxos i l'últim dia sí que em vaig banyar. Bé, va ser una experiència molt maca, vaig arribar a l'estudi, venia amb unes ganes d'omplir papers, el Ramon em va dir les mides dels papers i vaig fer, clar, aquí hi ha no sé quantes il·lustracions, ja 20, 25, però podem vaig fer 200. 200 o més, que em sembla que les té ell i no me les ha tornat, per cert, Ramon. A veure si se me les quedarà. I va ser una joia, no? Ja ho explicava un dia a en Lluís, que vaig començar amb colors més aviat pesants, no? Ocres i terres i ombres naturals i sienes, etc. Però a mesura que em anava animant, doncs anaven sortint els colors primaris, no? Vermells de cadmi, grocs, taronges, verds esmeralda, ultramars, etc. No? I és clar que aquest treball a mi em va engrescar des del primer moment, perquè jo amb l'Amat hi tinc tracte des de fa aproximadament 20 anys. Recordo que estava pintant, preparant una exposició per a Alemanya, portava ja molt temps llegint la Bíblia i de sobte vaig tenir com una necessitat de tenir un contacte amb ell, però íntim. No? I això es va produir, recordo perfectament, un matí que pràcticament es pot dir que vaig caure desplomat a terra de la necessitat que tenia d'aquest tracte amb Déu. No? I vaig rebre com un bateig d'aigua ras i de trementina i de mèdiums de tot tipus de líquids que em van caure per sobre, però jo crec que el bateig va ser més aviat un bateig espiritual, no? És l'Esperit Sant que quan tu li dius et necessito ve de seguida, no? Per tant, m'he identificat molt amb en Llull, amb Verdaguer i en Xirinacs, i després quan en Ramon em va dir que la feina que havien fet en Lluís i l'Helena, doncs, va ensenyar tots els projectes del llibre, no? Bé, i sé que també tu, la Laura, eh? Doncs encara em vaig engrescar més, no? Va ser una experiència preciosa, un viure-ho de debò. Tenia el llibre, encara no s'havia editat aquest, però tenia una altra versió, t'haig de dir que ha millorat molt, eh? De la que jo tenia, aquesta. I anava omplint papers de colors i anava llegint. Voldria llegir-ne un, sense ànim d'allargar-me, que és el 27, segons la numeració, que parla de quan diu l'ocell cantava en el verger de l'Amat. L'amic va arribar i digué a l'ocell: si no ens entenem per llenguatge, entenguem-nos per amor, ja que en el teu cant es representa el meu... representa el meu amat als meus ulls. És preciós això, i això poder vaig omplir 25 o 30 blocs de papers de dibuixos, perquè m'imaginava aquell jardí, aquell verger on cantava d'una forma sublim aquest ocell que havia après el llenguatge de l'amor directament de Déu, no? I que li transmetia a l'amic, que és el Fidel, aquell llenguatge, tot i que l'amic no ho entenia, però sabia que allò, aquell piular, era amor químicament pur. Quina meravella, no? Hi ha alguna il·lustració que parla d'aquest jardí, d'aquest verger, de tot això. Jo de seguida he pensat en aquella, un paral·lelisme amb la carta als Corintis de l'apòstol Pau, quan diu que l'amor és pacient, benigne, no? No té enveja, és pretensiós,
no és orgullós, ni fa res indegut, etc. Que són les característiques d'aquest amor àgap, no? M'han donat 10 minuts, 10 minuts o 10 dies, Ramon? Perquè allà hi ha la meva família que han portat ja un sac de dormir per si m'allargo massa. Bé, doncs molt content d'haver col·laborat, ja va ser una aventura extraordinària el primer llibre que vam fer amb en Ramon, del Longnos i el Parat Esglai, i aquest encara m'ha omplert més perquè m'ha portat a recordar aquell primer amor que vaig tenir amb l'Amat, no? Que és, bé, jo identifico l'Amat amb Crist, no? Aquest primer amor que et dona aquest goig interior, és com un nou naixement, allò que en parla Jesús a Nicodem, no? Aquest nou naixement que et transforma absolutament, i també ha transformat la meva obra perquè porto com uns 20 anys treballant a partir del llibre d'Apocalipsi. Hi ha dos capítols, el 21 i el 22, que parlen de la ciutat celest, aquesta nova Jerusalem que baixa del cel com una núvia avillada, i això m'està inspirant, i algun galerista em diu, a Itàlia em diuen, me parla d'una altra cosa, no? Perquè tinc moltes ganes de seguir investigant tots els zets i uts i els racons d'aquella ciutat que és la nova Jerusalem. Gràcies per haver comptat amb mi, i gràcies a tots vosaltres, heu fet un treball extraordinari, i bé, Ramon, si hi ha algun altre llibre ja ens ho pensarem, però no em vinguis l'últim dia d'agost. Molt bona tarda a tothom, se'm sent bé? Bé, quan us ho enfronteu a la lectura del llibre de Miquel Amat, jo us recomanaria que tinguéssiu presents un parell de consideracions. La primera és que l'autor del llibre de Miquel Amat pròpiament no és exactament Ramon Llull, conegut com el doctor il·luminat perquè li agradava fer-se dir així davant del fet que ell, com ha dit la Laura, era autodidacta, val? I no tenia estudis universitaris, i aleshores allò que avalava el seu coneixement era la seva il·luminació rebuda a la muntanya de Randa de Mallorca, val? Que li va transformar la vida. Bé, el cas és que no és exactament Ramon Llull l'autor del llibre de Miquel Amat, sinó un personatge de ficció creat per ell, que és Blanquerna. Blanquerna, com ja ha dit una mica la Laura, és un personatge d'una novel·la que passa per tots els estadis de vida religiosa, fins inclús al papat, i que després renuncia al seu papat per poder dedicar-se a la seva vocació de vida ermitana. Aleshores hi ha una comunitat de frares, de monjos, que li demanen expressament que els faci alguna cosa que els ajudi a entrar en devoció i en contemplació. I Blanquerna els dedica a aquest llibre de Miquel Amat. En principi l'escriu en forma de versicles. Aquests versicles es discuteix, ara sembla ser que la crítica descarta el fet que realment siguin 366 versicles, un per cada dia de l'any, amb més un per als anys de traspàs. Sembla que no era exactament així en la primera versió, però sigui com sigui, Blanquerna els ofereix aquests versicles amb la intenció que cadascun sigui motiu de reflexió al llarg de tota la jornada. De manera que aquest llibre és un llibre per llegir-se'l a glops, de mica en mica. Per tant, jo us recomano que no agafeu el llibre de Miquel Amat i us el llegiu tot d'una tirada. Exactament, perquè acabaríeu una mica empatxats. Aleshores, Llull és un home excessiu, ja ho ha dit abans la Laura. Llull és un home excessiu en tot. Va viure més de 80 anys i va escriure moltíssim, va escriure milers de pàgines escrites en català, en llatí i en àrab, pensant en el públic a qui destinava aquestes pàgines, que no sempre era el mateix. Escrivia en llatí de cara a un públic universitari, escrivia en àrab de cara al públic que anomenava dels infidels, en les terres de l'Orient, i després també escrivia en català pensant en la seva gent, en la gent que no sabia llatí i que podia entendre la seva art o la seva filosofia gràcies a un gènere literari com era la novel·la.
Val? Aleshores, bé, ell a més es va deixar la pell intentant convertir fidels i infidels, i va escriure milers de pàgines, i tot el que ell feia ho feia posant-hi l'ànima i deixant-s'hi la pell, com acabo de dir. Quan trobava una idea i la volia expressar, no parava fins que no veia que segur que l'havia fet entendre bé. Val? I aleshores l'expressava del dret i del revés, per activa i per passiva. No tenia límits i no tenia aturador quan es posava a escriure. No hi havia ningú que li digués has d'escriure 3.000 caràcters. Val? Ell no tenia un límit d'espais. I per tant, doncs, no li feia por repetir-se. I això a vegades ens ho trobem quan ens llegim un llibre com el llibre d'Amic i Amat, que és un llibre que no està fet per escriure-se'l, per llegir-se'l tot de cop, i que a vegades es pot fer una mica reiteratiu. Val? Llull intenta expressar l'experiència mística d'acostament de l'home, que és l'amic, a Déu, que és l'amat, a través de l'amor. Aquesta és una experiència molt profunda i inefable, absolutament transformadora, trasbalsadora, que en la seva joventut, quan ell tenia 30 anys, li va fer canviar la vida com un mitjó. Com ha explicat la Laura, va acabar deixant-ho tot, la dona, els fills, es va posar a estudiar, va estar meditant, contemplant, fins al moment d'aquesta il·luminació de randa que en diem, i d'alguna manera voldria que aquesta experiència personal i intransferible arribés a ser universal. I la vol explicar perquè tothom l'entengui, perquè tothom la comparteixi i perquè realment tothom es converteixi a la fe cristiana com ell voldria. I ens ho diu d'una manera, i ens ho diu d'una altra manera, de totes les maneres possibles, una vegada i una altra, sense cansar-se'n mai. La qüestió és que nosaltres puguem arribar a fer-nos càrrec d'aquesta experiència tan personal i tan trasbalsadora que ell va viure. Aleshores, partint de la base, doncs, que Llull és un home excessiu, que expressa les seves idees d'una manera original i que busca totes les maneres possibles d'expressar-la, doncs nosaltres hem intentat fer una versió actualitzada del llibre d'Amic i Amat, per una banda mantenint-nos molt fidels a la seva intenció original, al seu esperit, però per una altra banda mirant de fer-ho una mica més entenedor, una mica més clar, i de desbrossar-hi les redundàncies, les giragonses sintàctiques, que de vegades el fan una mica més feixuc de llegir. També hem de tenir present que Llull és un home del segle XIII. És un home que està creant prosa literària en llengua vulgar. En el segle XIII encara la llengua llatina és la llengua de cultura. I si pensem, per exemple, en la Cancelleria Reial, en els funcionaris de la Cancelleria Reial de l'època de Pere el Cerimoniós, doncs pensem en Bernat Metge, i quan escriuen els documents en català, en llatí i en aragonès, i ells estan imbuïts de la prosa llatina, de la sintaxi llatina, que és una sintaxi molt complexa. Quan Llull escriu en català, també està imbuït de la prosa llatina. A vegades penso que potser pensava en llatí i traduïa al català. S'havia d'inventar paraules que no existien, per expressar conceptes que mai no s'havien expressat en llengua vulgar. Aleshores, bé, aquesta prosa llatina no és exactament com la prosa genuïnament catalana, i menys encara com la prosa catalana del segle XXI. A vegades ens trobem que el verb està al final de la frase, que els complements estan anteposats al verb. Aleshores, nosaltres, quan hem escrit la versió actualitzada, hem intentat passar una mica a una prosa més actualitzada, més llegidora per a nosaltres. També hem de tenir en compte que la nostra experiència religiosa o espiritual no serà mai la mateixa que la que podia viure un home com Ramon Llull del segle XIII. És diferent. I per tant, a vegades ens pot resultar una mica difícil d'entrar en aquest joc que ell ens explica. I dit això, només vull acabar remetent-me a un dels versicles que jo he triat perquè a mi personalment m'agrada molt, el trobo molt bonic, que diu, és el número 235, i diu això: l'amor és un mar agitat d'ones i de vents que no té port ni ribatge.
L'amic mor en el mar, i en el seu naufragi moren els seus turments i neixen les seves plenituds. Esperem que llegir el llibre d'amic i amat per vosaltres no sigui un turment, sinó un plaer, i que en aquest plaer arribeu a deslumar un instant d'autèntica plenitud. Moltes gràcies. Bona tarda. Bé, ens convoquen aquí els texts de tres grans catalans: el doctor il·luminat, divulgador de ciència, un sacerdot calumniat, símbol de la catalanitat, i un profeta dempeus, com Olivera bíblica. No se sent? Sí, quedarà molt gravat. Ah, jo, perdó. Ah, d'acord. Ok. Gràcies. Tots ells teixeixen uns escrits poètics i mítics, místics, disculpeu, on, sens dubte, el darrer, per cronologia, en Lluís Maria Xirinacs, entra en diàleg profund amb l'obra de l'autor medieval i el de la Renaixença, connectant el passat rememorat i congriant al mateix temps les possibilitats del futur que, tot i ser incognoscibles, pot fer palès en l'acció present. Darreres espurnes és un text manuscrit de Lluís Maria Xirinacs a motiu del vot de lliurament total, voluntari i joiós de la pròpia vida el dia del seu 75è aniversari, el 6 d'agost de 2007. La decisió estava presa. Així ens ho ha mostrat el seu amic i metge personal, Joan Parés, qui tenia constància des de 1999 dels detalls i circumstàncies de la seva ofrena. I és a ell en persona a qui Lluís Maria lliurà i confiar els documents que avui es presenten. Entre l'1 d'agost de 2002 i el 6 d'agost de 2007, Xirinacs escriu sistemàticament notes personals en un dietari que ell mateix anomena 5 anys, anys un tode, tot i ser ben conscient que es tergiversarà el sentit de la seva comesa. El dimarts 10 de juliol escriu, com ja ens ha comentat la Laura, la vida ningú no me la pren, jo la dono. Arribo als meus 75 anys i dono la meva vida sense que ningú me la vulgui prendre, ben lliurement, per certificar-me i certificar-vos que en tota la meva lluita anterior tenia la voluntat inequívoca de jugar-m'ho tot. Final de la cita. Aquesta voluntat inequívoca ve avalada per més de 40 anys de lluita a favor dels oprimits i del lliberament dels pobles, i en particular de la nació catalana. He viscut lluitant contra aquesta esclavitud tots els anys de la meva vida adulta, ens recorda Acte de Sobirania. Lluís Maria Xirinacs certament ho va posar tot en joc, demòtica, política, vagues de fam, fins a 42 dies, empresonaments, plantada dempeus al Senat, protesta davant la presó model de Barcelona, de nou plantada dempeus a la plaça Sant Jaume. Aquestes són dades de la vida pública i conegudes per tothom. Avui ja formen part dels fets, són objecte de la investigació històrica. Tanmateix, aquella experiència humana brollava d'una font, d'una déu interna, d'un subjecte excepcional, dedicat a l'estudi, recerca i comprensió de tot allò abastable per la intel·ligència. Aquesta força, que el text ens presenta com el vincle amor místic a l'amat, és el motor que va emprendre Xirinacs a orientar la vida com a lliurament constant a l'altre fins a la fusió bosònica en l'adhesió final. Darreres espurnes, acompanyat a ben morir pel mestre Ramon Llull, pren com a punt de partida la intenció de donació total i se situa en connexió profunda amb el silenci humà. Xirinacs
pren els versos d'Amic i Amac de Llull com a suport a la reflexió del propi acte de sobirania. El segueix de manera no sistemàtica, des de l'1 al 50. A diferència dels versicles lulians, que contenen un cant contemplatiu diari fins als 366 de l'any, Lluís Maria se centra en els 50 primers versos de Llull i els reinterpreta. Escriu cada dia, des del divendres 6 de juliol fins al diumenge 5 d'agost, però el seu ritme no és a versicle diari, sinó que en ocasions en comenta dos o tres, arribant fins a 6 en un mateix dia, el 3 d'agost. En el manuscrit deixa constància de la data en números. A continuació numera les pròpies reflexions fins a 50 i a cada comentari posa un títol. Precedeix a la numeració l'encapçalament Amants, qui estima, l'enamorat per sempre. I només en dues ocasions, el 17 des de l'altra banda i el 29 major 2, corresponents al 21 i 27 de juliol respectivament, canvia l'epígraf Amants per Amat, on ens mostra una versió nova, descentrada, des de la perspectiva de la transcendència. Aquesta vegada jo sóc l'amat i els meus amics són l'amic. Estructuralment podem distingir un pròleg inicial, majoritàriament en prosa, des del dia 6 fins al 9 de juliol, i on inclou només la glossa del primer versicle d'Amic i Amat de Llull. En aquests texts detalla el camí místic que l'encamina cap al silenci, prenent la naturalesa com a figura simbòlica i descrivint el lloc on va decidir cedir la vida també per l'alliberament del nostre poble. La imatge és força potent. La taga, la mare, la senyora, el serrat de Sant Amans, que contempla la taga dels seus somnis, separats encara pel coll de Jou. Inclou a més el detall dibuixat per la pròpia mà dels paratges on el seu cos va ser trobat finalment sense vida. Aquest pròleg culmina amb la certificació de la donació i de la consciència d'alliberament de la qual ve precedida. Després de les pàgines introductòries, Lluís Maria entra en un diàleg multipolar amb l'amat, amb el mestre Ramon, amb els amics, amb el propi model filosòfic, el qual es converteix en imprescindible, en verdadera clau per a la comprensió del text. Respecte del model, el nucli que desenvolupa fonamentalment és el fus de mística, una de les categories del globalium, de l'amor místic que des de la vivència del subjecte, Lluís Maria, es dirigeix lliurement però decidida cap a l'amat, unió profunda de la vida. Ho ressegueix des de tots els camins possibles i marca els processos amb precisió geomètrica, segons model global, per arribar a obtenir simbòlicament les claus de la porta de l'amat, Amants 41, que són lliurades superant necessàriament el principi de no contradicció. Ens diu, i la clau de l'amor, no trobar-se o mesclar-se, no l'amic o l'amat, això i allò, trobar-se els dos i mesclar-se, i fondre's en un, l'amic i l'amat, i és la clau de l'amor. Fi de la cita. Aquesta és la clau que dona pas a la dissolució del subjecte mundà intencional, l'esperit de Lluís Maria, a l'assoliment del subjecte plàsmic feliç, Lluís Maria de l'Esperit. Com ens recorda a Amat 29, jo sóc, es feu no res, e què no sé, el buit o la plenitud de l'amor. És potser necessari dir aquí algunes paraules en relació al model filosòfic de Lluís Maria. Com hem indicat, imprescindible per a la comprensió dels textos i per això mateix l'editor ens ofereix a l'apèndix 3 una iniciació d'urgència al Globalium, així com un glosari dels termes més destacats. Ens ofereix de la mà del poeta Josep Colet, amic i intèrpret del model de Xirinacs.
assajarem aquí una breu exposició del model. Lluís Maria Xirinacs portava des dels 18 anys elaborant un model filosòfic inspirat en l'ars lul·liana, també en altres intents contemporanis de categorització ontològica de la realitat, com Edgar Morin, Quine, Adorno, Ferrater Mora, que permetés ordenar lògicament els conceptes ordinaris i o científics que utilitzem habitualment. Vindria a ser una mena de diccionari que no seguís criteris tan aleatoris com l'ordenació alfabètica, o també una pissarra, un framework, una topologia o descripció d'espais on poder organitzar lògicament els conceptes. Xirinacs acostumava també a utilitzar la metàfora del piano, on les notes, en el nostre cas les categories mentals, són fixades i afinades rigorosament al llarg del teclat, de manera que l'instrument ens permet interpretar infinitud de partitures. Es tractava, per tant, inicialment, d'identificar els punts de referència, les categories supremes, i a partir d'aquesta tria tots els altres conceptes es col·locarien de forma mecànica per pures relacions geomètriques amb els punts de referència. Va assajar una ars minor composta de 26 categories al voltant de 6 eixos fonamentals i posteriorment va elevar a 80 aquestes referències afegint 2 eixos cardinals nous en una mena d'ars magna, ars ultima generalis, que anomenà model major. Mentre que l'espai topològic de Ramon Llull es basa en la geometria euclidiana, Xirinacs empra una topologia corba de 4 dimensions, basada en la geometria de Riemann o en l'espai físic einsteinià. Aquest model va ser l'objecte de la tesi de doctorat que Lluís Maria Xirinacs va presentar a la Facultat de Filosofia de la Universitat de Barcelona, tenint com a director de tesi el doctor Antonio Aguilera Pedrosa. La tesi fou llegida el 19 de desembre de 1997 davant del tribunal que presidia el doctor Jordi Sales i va obtenir el reconeixement d'excel·lència amb cum laude. En el Globalium, la curvatura del model geomètric riemannià permet donar suport al moviment dialèctic dels conceptes i, per tant, al pas a la diferència. Es parteix dels principis axiomàtics que es van desplegant de forma matemàtica. L'axioma inicial és un espai topològic zero, de dialèctica zero, anomenada mònada o matriu llavor. El següent pas axiomàtic, la dialèctica de primer grau, comença amb l'obertura de l'espai ontològic geomètricament la línia. I d'aquí sorgeixen les categories referencials. Està constituïda per 4 conceptes fonamentals, que constituiran 4 díades enfrontades en base a la seva posició geomètrica i d'elles sorgiran 8 categories fonamentals en el Globalium, que són teoria, pràctica, primera díada, discerniment, concerniment, estarien en aquesta posició, fenomen, noumen, l'aparença i la desparença, subjecte, objecte, intenció, extensió, i el l'eix nou que va afegir en el model major, que és el món plasma, evolució i involució. Convencionalment aquestes categories es representen en color verd. En l'edició que ens presenten es conserven els colors de les categories, per tant és fàcil distingir els nivells als quals s'està referint. Aquests són els punts de referència. La resta és una ars combinatòria, on el que es necessita és afinar per trobar encertadament la paraula categorial adequada, com amb la taula dels elements de Mendeleev ens deia. Les relacions entre les categories de dialèctica 1 produiran necessàriament, geomètricament, les tríades de dialèctica de segon grau. Geomètricament correspon a la circumferència. Es consumen totes les possibilitats combinatòries entre les categories fonamentals. Cernem parença, cernem tensió, cernem voltant, tensió parença, tensió voltant. En surten 24 categories en el nivell, per convenció representades en negre.
Un nou nivell de dialèctica 3 es dona combinant tètrades, geomètricament volum esfèric de 3 dimensions. En aquest cas, cernent parença tensió, cernent parença voltant, cernent tensió voltant i finalment parença tensió voltant. Doncs sorgeixen 32 categories per relació. Per convenció aquestes estan en vermell. Una d'elles és justament mística. Seguint el sistema mecànic descrit anteriorment, es pot definir a partir dels elements que conté com una mena d'ADN, com, en el cas de mística, pràctica noumènica subjectiva, és a dir, per combinatòria en dialèctica 3 de cada un d'aquests elements, o també amor subjectiu. Finalment, encara s'afegeix una dialèctica 4, és un espai de 4 dimensions, geomètricament volum hiperesfèric, que sorgeix de la combinatòria a 4, cernent parença, tensió voltant, i que dona lloc a 16 categories per convenció en color blau. Per exemple, comunitat la definim mecànicament com pràctica fenomènica subjectiva mundana. Atès que el model es genera per pures relacions geomètriques en un espai de 4 dimensions, seguint principis de la geometria corba riemanniana, totes les categories estan relacionades entre si per distàncies mesurables i no existeix un punt central privilegiat, de forma que qualsevol categoria pot ser pensada com a centre. Així es poden establir àrees de conceptes afins, neutres i allunyats per a cada categoria, considerant que cada una té el seu propi antiterme, és a dir, el punt geomètric oposat, les antípodes del terme, corresponent al seu propi nivell. Per exemple, mística té com a antiterme lògica. Globalium serveix doncs de mapa mental i és alhora un model de models perquè no exclou, ens integra, la I que hem comentat més amunt, les diferents cosmovisions i ideologies, les quals podran ser interpretades a partir dels paràmetres esmentats. No és doncs el model, sinó un model d'entre els possibles. I en Lluís Maria ens animava a falsar-lo i utilitzar-lo en la nostra vida quotidiana. I fins i tot, si fos el cas, ajustant-lo o corregint-lo. A les darreres espurnes, Xirinacs utilitza fonamentalment les àrees vinculades a la intersecció de 5 categories de dialèctica 1 i les seves derivades, subjecte, pràctica, noumen, món, plasma, el centre de la qual és mística, de dialèctica 3, com hem comentat. Hi ha, segons el model explicat, una mística plàsmica, seguida fonamentalment per les tradicions orientals, especialment el budisme, i una mística mundana, orientada al consens social. Xirinacs navega des del subjecte practico-noumènic cap a les categories plàsmiques de quietud i serenor de l'esperit, a caixa de dialèctica 4, retornant en bucle fins les mundanes presidides per Ecumene, també de dialèctica 4, on es produeix la dissolució de la identitat en el consens i la fraternitat universal. A través del model, que és a l'estil de Llull, una màquina per facilitar el pensar, i com si d'unes ulleres es tractés, Xirinacs ha treballat, viscut i estudiat la nostra realitat i, sens dubte, l'ha utilitzat per analitzar la pròpia acció i la dels altres, incorporant aquestes aplicacions a l'acció responsable amb si mateix i amb la comunitat. Testimoniatge d'aquesta acció conscient fou el seu compromís innegable amb la justícia i la llibertat i la denúncia clara davant de totes les instàncies dels abusos de poder, com s'evidencia en el text escrit amb motiu del Premi Memorial Joan XXIII atorgat el 1973. Diu així: sabem que la construcció de l'embat de la pau ens demana una guerra perpètua contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Fi de la cita.
Aquest compromís amb la llibertat i la denúncia de l'opressió es fa present en la vida i en la tria per a la pròpia mort, en les paraules ja recordades, per certificar-me i certificar-vos que en tota la meva lluita anterior tenia la voluntat inequívoca de jugar-m'ho tot. La cita dels 5 anys que comentàvem. Darreres espurnes és, doncs, tot un repte per al lector que gosi endinsar-se perquè ens interpel·la des de la transcendència i ens emmiralla amb la pròpia mort, fent ben vives les paraules del poeta. Digne, assotat per l'horda dels dèspotes, ressec de set i muntanya altívola, desplegues una mostra de vida i fumejant un poble t'acompanya. Moltes gràcies. Molt bona nit a tothom. Vull ser breu, no sé si ho seré, i voldria començar amb una premissa. M'he sentit i vantat sempre de ser un professor de guix i pissarra. Això vol dir que un servidor, i em sembla que la meva muller tampoc, no som especialistes en Llull, en Verdaguer i en Xirinacs. No som especialistes. En un país de lulistes, de verdagueristes i espero que aviat de xirinaquistes, em sento, i m'he sentit sempre, un professor generalista, un simple divulgador que estima i ha estudiat aquests autors, fins i tot ha publicat coses, però que mai no ha pretès saber-ne tant de cadascun d'ells com per dominar tots els seus engirs i envitricolls. Són tres autors, ho vull dir perquè se n'han descuidat i potser valdria la pena dir-ho, que a més de tot el que han dit que els unia, els uneix una altra cosa, i és que en vida van fracassar. M'agradaria deixar-ho clar, això. En vida, el Ramon Llull, li prenien el pèl. I a l'últim concili, quan hi ha dos o tres anys abans de morir, el van arribar a rebre i li van dir, escolti, sap, ell presentava tota una reforma cultural de la cristiandat, de tal manera que els catòlics havíem d'aprendre l'àrab per anar a conquerir, doncs, culturalment, no per les armes, tot el món àrab, no? Li van dir, escolti, això d'aprendre idiomes, potser sí. El màxim que va concedir, eh? El màxim. No diguem com va acabar la vida Verdaguer, gairebé insultat per les Rambles, i no diguem com va acabar Xirinacs, amb tots els mitjans de comunicació tancats a tot Catalunya. No vam poder publicar, i ho dic perquè vam fer els possibles, ni tan solament la seva declaració davant del jutge després de les seves declaracions l'11 de setembre. Per tant, vull dir que no som especialistes i que el deute que tenim amb cada un d'ells, doncs, no el podem pagar. Vull dir, quedi clar que respecte a Llull, sense el pare Batllori, Salvador Galmés, Marçal Olivà, Antoni Bonner, Lola Badia, l'edició crítica de l'Albert Soler, per esmentar només aquests noms, no hauríem fet res. I pel que fa a Verdaguer, sense verdagueristes de la talla de Josep Maria Casacoberta, Joan Torrent, el Narcís Galorera, que volíem avui aquí, en Ricard Torrents i molts altres noms, doncs igualment, eh? Inclús, doncs, m'agradaria citar en la relació Verdaguer Llull els treballs de Rosalia Guilleumes i en l'edició de Les Pernes, doncs, de l'Enric Casasses i de l'Agnès Prats. També pel que fa a Xirinacs, sense la gent de la Fundació Randa, i aquí tenim en Manel i hem volgut que hi fos també l'Àngels, i sobretot, en el meu cas, gràcies al senyor Josep Colet, que també ens honora amb la seva presència, no hauríem sabut fer moltíssimes d'aquestes coses. Perdoneu-me, jo em sento molt satisfet de ser un divulgador. Ho dic així de clar, sóc d'autor de tota aquesta gent i a ella, abans que a ningú, el nostre agraïment. Tanmateix, no vull deixar de dir també que aquesta mena de professors generalistes i divulgadors, com servidor em penso ser, podem resultar una mica perillosos per a determinats especialistes, perquè en voler presentar al públic general una determinada faceta d'un autor
pot semblar que ens volem introduir en un camp que no és ben bé el nostre, i és així mateix, tot trepitjant, potser maldestrament, la feina d'altri, i ben segur que amb algun error de facto o d'apreciació que és ben lluny de la nostra intenció, però que no ser especialistes es pot produir. I encara resulta la cosa més immatriculada quan a vegades aquests professors generalistes i divulgadors i totes aquestes coses, relacionant algunes dades amb d'altres, som capaços d'extreure en algun punt d'arribada original. I aquest em sembla que és una mica el nostre cas. Ho voldria explicar i ho entendran si els explico una mica l'origen d'aquest llibre. A mi m'havia arribat a les oïdes que per entendre les categories expressades en el llibre dietari final de Lluís Maria Xirinacs, al qual vaig procurar l'edició, calia una breu explicació i senzilla. Però com explicar tot el seu model filosòfic, el que els deixebles en diem globalium, de forma breu i senzilla? L'Àngels acaba de fer el salt mortal de voler-ho fer i és molt difícil que tots vostès l'hagin entès, perquè jo hi he passat moltes hores i no es pot fer, malgrat ho ha fet fantàsticament bé, però no es pot captar tot el que el Xirinacs hi va dedicar els últims anys de la seva vida. M'agradaria, per tant, esclar, com fer-ho això? I era ben necessari fer-ho, perquè calia relacionar el llegat de Xirinacs amb tot el globalisme reformista de Llull, cosa per desgràcia ben absent en la darrera exposició del Centre Contemporani de Barcelona, no? Que hi havia allà, no sé, hasta Leibniz, però no hi havia el Xirinacs, no? Estàvem aleshores ja treballant en l'edició de la biografia amb en Ramon Balasch, com se'n va acudir la idea de lligar els tres personatges gràcies a l'amic i l'amat, i exposar dins de les meves possibilitats les categories del seu model filosòfic i mirar almenys de definir-les mínimament. A l'editor la idea li va agradar de seguida. Recordo que en aquell moment ho vaig insinuar a don Laura i per mail i em vas contestar quina bona pinta que té aquesta idea, no? Perquè era unir tres personatges que em sembla que són tres figures que a partir d'ara Catalunya les ha de tenir presents gairebé allò, en l'essència, no? Perquè són tres grans reformadors que tindran èxit després de la mort. Calia trobar un finançament perquè les arques de la cultura estaven bastant buides i obtenir el permís de la Fundació Arran de Lluís Maria Xirinacs. En Ramon em va dir, tu vés-ho preparant i cuida't de la Fundació i jo faré la resta. Molt bé, vaig demanar els permisos pertinents i quan la Fundació, després d'una reunió, ens va otorgar el permís, vaig dir a l'editor si havia aconseguit alguna ajuda i em va donar aquesta resposta. No, no n'he aconseguit cap, però el llibre el farem igual perquè la idea és molt bona. És una actitud que l'honora. Gràcies, Ramon. Aleshores, servidor, ja es barallava a la Biblioteca de Catalunya perquè em deixessin el manuscrit de Verdaguer que m'interessava i que ja tenien separat per anar a l'exposició del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Gairebé va ser un favor extra que me'l deixessin tres matins perquè ja estava separat, ja no estava allà on havia d'estar. Inicialment pensàvem que aquest llibre seguiria la biografia de Xirinacs, però ens vam adonar que aquesta potser es deixaria a l'ombra, el deixaria a l'ombra, l'amic Llamat, i vam preferir donar-li prioritat al llibre que avui presentem, i per això les presses que segurament et van fer a tu, a Sergi, a en Ramon, demanant-te, no, primer hem de fer aquest. Vam arraconar una mica les coses que teníem bastant avançades de l'estiu de la biografia i ens vam posar a fer aquest altre llibre. No diré que estàvem unint tres folls, com ens ha dit la Laura, i per tant necessitàvem la folia d'un editor també foll i d'un pintor raonablement foll, i crec que els astres es van conjurar positivament, i aquest és un d'aquests punts d'arribada que a vegades els divulgadors no especialistes doncs encertem. Ramon Llull és avui 700 anys després de la seva mort més actual que mai,
perquè la seva màquina de pensar, l'ars, l'art, l'arbre, l'escala de pensament, el PowerPoint medieval, diríem avui potser, estava destinada a esdevenir el nexe profund entre el món occidental i el món àrab i a reformar la societat per damunt d'ideologies i religions. Influït pel càntic dels càntics de la Bíblia, pels sufis hispano-musulmans, en aquest llibre innova pel fet de passar de la parella bíblica esposa-esposa, l'amic i amat, amb l'amor com a baula. Els seus 300 versicles i escaig, verses, en deia ell en el pròleg, o petits poemes en prosa o metàfores morals, també en diu, han de ser no sols el nodriment diari d'uns monjos, com ha explicat l'Helena, sinó d'aquells que volen fer de la terra un món diferent, un regne diferent, el regne de Déu, la ciutat de Déu, que deia ell. L'edició de Llull no només encara els versicles en català medieval amb una versió tan fidel i actual com hem pogut en la nostra llengua, sinó que s'adeceix als textos espuris i renumera els verses de les edicions tradicionals amb la de l'edició crítica d'en Sumer. Com he sabut, les primeres edicions del llibre en qüestió, La nostra pell de brau, van ser la d'Alcalà de 1517 i la de València de 1521, i totes dues bevien de l'edició parisenca de 1505, obra de l'humanista i gran lulià, una de les persones que tenia la biblioteca luliana més important d'Europa, Jacques Lefebvre de Tables, el qual, admirat per l'obra luliana i sobretot pel llibre d'Amic i Amat, no sols manafejar el text, sinó que introduir versicles de la pròpia mà, que avui han estat identificats i gràcies als treballs de Galmés i Olivar, però que Verdaguer desconeixia. En efecte, Verdaguer, que considera el llibre d'Amic i Amat el veritable llibre d'or de la literatura catalana, el llegia en la versió valenciana de Joan Bonllavi el 1521 i en una altra incompleta feta a Mallorca per Jeroni Rosselló el 1886. I es dona el cas que en els manuscrits de la Biblioteca de Catalunya que he pogut consultar, qualifica com lo millor, posa en llapis, un dels versicles espuris que mai fou de Llull. Però esclar, aquest senyor estava llegint les edicions de 1600 i de 1800. No? De fet, Verdaguer va dur a terme tres lectures del llibre de Llull. Dues de la versió de Bonllavi, una biblioteca de Sant Joan de Barcelona, gràcies a Marià Aguiló, l'any 1877-1878, es calcula, i una altra a Vic, ja a casa del bisbe, camí de l'exili de la Gleva, el 1893. L'altra va ser aquesta versió de Jeroni Rosselló a finals de 1894 a Mallorca, no? Convidat per l'arxiduc Lluís Salvador a descobrir els paratges de Llull de Randa i Miramar. Allí començà catàrticament les seves pernes després de trobar el llibre de Llull en la tauleta de nit i a partir d'allí em sembla molt que la primera la fa a l'ermita de Miramar i posa dintre mateix de l'ermita i data aquest poema. A partir d'aquí fa una mena d'evolució catàrtica que acabarà quan acabarà el llibre, quan el completarà a les instal·lacions de Santa Creu de Vallcarca el 1896. Per què dic això? Perquè Verdaguer troba el llibre a Mallorca fugint del seu, pràcticament, el seu empresonament a la Gleva. I a partir d'aquí farà la decisió de gairebé no tornar a la Gleva, que és el que li havia manat el bisbe després d'haver intentat fer-lo passar per boig. Cosa que també es va fer amb en Xirinacs amb la primera vaga de fam, no? De 1971. La nostra edició de les pernes ha procurat trobar l'encaix dels poemes de Verdaguer i la seva relació amb els poemes de Llull, cosa que no feia l'edició de 1908. Aquesta edició va ser seguida en moltes edicions posteriors i nosaltres en canvi hem procurat superar aquestes edicions, fins i tot les més modernes de Moles Cònsol i de Casasses Prats, amb el criteri d'exposar l'absoluta correspondència entre els poemes de Verdaguer i els versicles de Llull, i assenyalant-ne els bastards i els duplicats, que aquesta és una de les coses que feia caure a l'entrebanqueta en alguns. Hi ha
algun versa de Llull li agradava tant que em feia dos de poemes. I aleshores no sabien com numerar-lo els escoliastes i especialistes de torn. Quan a Xirinacs sabem que conservaven l'edició de butxaca d'Amic i Amat d'edicions 62 de 1966 amb la versió de Ramon Aramon i pròleg, un pròleg llarguíssim i molt ben documentat, del caputxí Àlvar Maduell. Per primera vegada, aquí s'editen les darreres espurnes de Lluís Maria Xirinacs, acompanyat de ben morir pel mestre Ramon Llull, oferint referències lul·lianes i amb una vintena d'esquemes a tot colors, com ell els havia deixat il·lustrades, a partir del seu model global de la realitat, publicat el 2007, desenvolupat més tard pels seus, i pels seus deixebles, conegut també com Globalium. Si els apèndics corresponents als dos primers autors són lingüístics, l'apèndix que posem en l'obra de Xirinacs, m'he perdut. Sí, en el cas de Xirinacs, en canvi, hem esbossat una breu iniciació al Globalium, com ha explicat l'Àngels, a partir dels gràfics corresponents de la hiperesfera apresos amb ell pel senyor Josep Colet, que ha estat el meu mestre i que tenim aquí al davant. Vull dir també que ho hem pogut fer gràcies al treball informàtic del meu fill Lluc, que està per aquí i que ens va ajudar a fer alguns d'aquests esquemes perquè jo no me'n sortia prou, i fins i tot en un d'ells vam haver d'anar a consultar uns arquitectes perquè vèiem que allò funcionava d'una manera determinada però no teníem el programa perquè Xirinacs segurament havia fet servir perquè sortís, l'últim que hi ha. Ho hem imprès tot respectant els colors que ell emprà i hem procurat definir totes les categories, cosa que també s'ha dit públicament, em sembla, per primera vegada. I vull donar excessivament i expressivament les gràcies a la Fundació Arran de Lluís Maria Xirinacs. Em sembla que tots plegats haurem contribuït a que els seus mots quedin subratllats per sempre. Diu així: com l'alcalde de Cork a Irlanda, vull explicar amb la meva mort a tots els catalans que no obtindrem la plenitud dels nostres drets i deures si ho intenta qui no estigui disposat a donar la seva vida per aquest propòsit. Fins aquí, amb totes les nostres limitacions, la feina literària. Em tocaria destacar tanmateix la singularitat de l'obra pictòrica que acompanya aquest volum, del qual hem tingut la sort que em pogués parlar el seu mateix autor, en Sergi Bernils, i subratllar el gust, l'excel·lència i la dedicació que hi ha esmerçat l'editor, el senyor Ramon Balasc. No sé si el Gremi d'Editors atorga per premis a la qualitat editorial d'algun llibre, però en aquest cas, em perdonaran la immodèstia, aquest s'ho tindria ben merescut. I moltes gràcies a tots els components de la taula i a tots vostès per assistir avui aquí.